Oriol Pozo continuarà a la banqueta del Club Bàsquet Valls de Lliga EVA la temporada vinent. L'entitat farà oficial la renovació del tècnic tarragoní aquest dimecres al vespre i després de dues temporades satisfactòries que han elevat el nivell del sènior masculí. L'aturada del 2020 per la pandèmia va frenar l'equip quan ja tocava la porta del play-off. Enguany, en canvi, els vallencs han arribat fins a la ronda prèvia a la fase d'ascens i com a campions de subgrup. Ara serà el moment de perfilar la futura plantilla, la tercera amb Pozo, com a màxim responsable tècnic.